Molt bon dia i encantat de poder tindre l'oportunitat, gràcies a Pàgina 66, de presentar-vos esta festa del Corpus que enguany celebrem el pròxim dia 11, diumenge, i així en Alcoi tenim programades pues, sobretot les celebracions de la missa en Santa Maria a les 6:30 de la vesprà i a les 7:30 la tradicional processó que abarca pues, a totes les entitats que participen i que són moltes les que estan implicades. Invitar-vos a viure la festa del Corpus. El Corpus en Alcoi, jo crec que una de les coses que el caracteritza és la implicació de moltes entitats i sobretot la participació de totes les comunitats parroquials i cristianes que tenim en Alcoi, des dels moviments juvenils fins als grups de gent major i, per supost, una de les que més estan caracteritzades és l'adoració, aquells que participen de l'adoració perpètua en la capella del monestir del Sant Sepulcre, ja que ahir el Santíssim està exposat de matí i de nit, tots els dies de l'any i a totes les hores, on hi ha un adorador. Bé, doncs la festa del Corpus, que és una prolongació d'aquesta Eucaristia i sobretot de la presència real de Jesús, doncs es convida a exaltar-lo i a fer-lo viure als demés. Una de les entitats que participen, i ho fa des de finals dels anys 80, 89, 90, ja més de 34 anys, és el grup de danses de Sant Jordi. Les dansaes típiques del grup de danses va obrint la processó, ells davant, i aquella que és més característica del Corpus, que és la magrana, no? Aquella que se van en estires de colors, els ballaors pues, van fent una trença i de tal manera que al final pues, se descobreix i se fa ixa magrana que és realment aquella que representa pues, un poc l'essència del Corpus. També el grup de danses de Sant Jordi els acompanya en els gegants i en els cabuts i els menús de la festa que van per davant i, com no, al finalitzar una de les danses que és històrica i que està treta de les danses que se fan en València, en altres llocs que un poc tots han mamat de la festa del Corpus i de les tradicions, que és la de la moma. La moma representa la virtut i, per supost, després estan els pecats capitals, els set pecats capitals que lluiten i s'enfrenten i com al final vens la virtut. No? És una catequesis especialment dedicada a fer-la visible i sobretot és una entitat cultural. Si el grup de danses es comença i acaba la processó en l'església, és un moment important que no es perdem, perquè molta gent no coneix aquest ball de lo que és la moma i aquesta dansa que té tant de significat i sobretot expressa la realitat que es vol presentar front a lo que és la lluita entre el mal i el bé i representat, per supost, per la moma. També en el Corpus té una presència molt important el gremi de llauradors, ja que són els que s'encarreguen de portar el palis i la custòdia. És una entitat centenària, dir que s'ha fet càrrec sempre d'acompanyar el Santíssim quan tix al carrer, e inclús des de l'Església, en el palis, que és aquell que cobreix la custòdia, i sobretot els que porten també l'andeta en la que va el Santíssim. Tenen un pas peculiar, ja que és propi d'ací d'Alcoi, que és anar pegant trompaes a terra, pegant colps, i hi ha un ritme, dir que és el que sincronitza la marxa dels portadors del palis.
Això no es fa en tots els llocs, no? Diré que realment és característic d'ací, del COI. Així que el grup el gremi de llauradors, pues, té una implicació molt directa dins de lo que és la festa del Corpus, com també en la festa del Jesús i del Milagre, i com no, quan se'ls convida a participar, pues, ells estan. Ells representen també i fan memòria de tots els gremis que n'hi ha en el COI i que han hagut històricament, el textil, el metal·lúrgic, tots ahí estan representats en els bastions que trauen i que en els seus patrons, pues, van fent un record de lo que era el Corpus en l'antiguitat. Avui en dia activament només queda el gremi de llauradors, també perquè la presència del Nazareno, pues, es dona molta força, es dona molta vitalitat i actualitat. També un altre grup és la colla de campaners. Les campanes sempre han sonat a la festa del Corpus, han senyalat el ritme de les processons i el que són les festes. Però des que està la colla de campaners en els tocs manuals i sobretot donant-li eixe calor que té el toc manual i eixa sonoritat que fa que tinga una melodia que els ajuda a descobrir, no sé, els moments importants, com és la vespre i com són els tocs manuals que es toquen en la mateixa processó, perquè no és la mateixa sintonia, la del Corpus, que qualsevol altra. I no sé, un poc també les parades que se fan, els altareig. Ahir en concret tenim l'oportunitat d'uns moments de parar-nos a pregar i ens acompanya el cor del COI, i ahir també és el moment en el que els xiquets de la comunió s'acosten, pues, a tirar-li les floretes al Santíssim o a tirar-li ahir tota la força, no? La recorregut de la processó, pues, tenim 5 parades, una que és la primera, que està ací al carrer Sant Tomàs, davant de lo que és el monestir, i després la segona està en carrer Mossèn Torregrossa, que està la prepara Rosita Penyas i el seu marit, en el carrer Sant Llorenç, ahir a meitat del carrer, perquè recordar que la processó ja fa un temps que es va recortar i fa aquest recorregut. Ja quan aplega al carrer Sant Llorenç es dirigeix a la plaça d'Espanya i en ella, pues, hi ha, pues, una volta més redona, i sobretot pensant en els molts xiquets que participen, pues, ja s'ha evitat el que siga tan llarga, sobretot en quant a recorregut, i donar-li un poc més de contingut en les parades i dedicar-los un poc més de temps a cada un dels moments. I l'altra parada és en la plaça d'Espanya, que també l'organitzen els catequistes de Santa Maria, que col·laboren d'una forma molt, molt implicada en tot el que és la festa del Corpus i la processó, acollint a tots els xiquets de les diferents parròquies que venen i, per supost, dins de lo que és l'equip dels catequistes, d'organitzar-los, els xiquets i els pares, que van tan preocupats acompanyant a cada un dels xiquets, perquè, clar, si fa molta calor, pues, si tenen set, si passa no sé què, els pares sempre estan ahí encantats d'acompanyar els xiquets i els catequistes, d'intentar que es mantinga un poc el ritme de la processó. En cada una de les parades, pues, hi ha uns xiquets que acudixen i finalment l'última dins de l'església, que és la que culmina la processó del Corpus. Pues, bueno, estem celebrant una de les festes que amb més tradició tenim, i que històricament, per exemple, en el COI està datada de 1610. Ja podem dir que són més de 400 anys que estem celebrant oficialment el Corpus. Però és una processó que arranca en el segle XIII, a mitjans de 1240, és quan n'hi ha datos de que es comença a fer-se la processó. Donar la situació de prolongar aquesta presència real de Jesucrist en l'Eucaristia, no? En la Santa Missa, pues, tenim la costum de quan acaba, pues, reservar el Santíssim en el Sagrari. És un lloc, la capella, de pregària, d'intimitat, per on la gent se senta a resar. També és moments en què el Santíssim s'exposa de forma
podríem dir solemne, no? En la custòdia, i així està, per exemple, en la capella del monestir del Sant Sepulcre, de nit i de dia, totes les hores, no? Oberta a qui vulgui participar i d'un rato de pregària, no? Però el dia del Corpus es trau al carrer, i alguns poden pensar que quina professió estem fent? Pues és una que és una prolongació de lo que és la Santa Missa, en la que senzillament aquest tros de pa que hem consagrat en la missa i que des de la fe és per a nosaltres el cos de Crist, recordant l'últim sopar de Jesús amb els seus discípuls, on va dir que ho farem en memòria seua, l'Església sempre ha celebrat l'Eucaristia, la Santa Missa, en un memorial d'actualitzar a Jesús present en la humanitat, del que podem participar normalment quan s'arribem a comulgar, però en la processó del Corpus és una forma de prolongar els nostres carrers i, com no, demanar la seva benedicció per a tota la gent. El papa Francesc diu unes paraules que a mi m'agraden molt al respecte, sobretot per a manifestar la nostra actitud davant de lo que és l'Eucaristia, la que diu que Déu es fa xocotet com un trosset de pa. I justament per això és necessari un cor gran per a poder-lo reconèixer, adorar-lo i acollir-lo. Dir que la presència de Déu és tan humil i està tan amagaeta, en ocasions tantes vegades invisible, per a que siga reconeguda necessita un cor preparat, un cor despert, un cor acollidor. Ho explica el papa francès fa uns anys al parlar del Corpus, i ens convida que eixamplem el nostre cor. És a dir, que en aquest trosset de pa, xocotet, senzill, dir, està la presència de Jesucrist. Per això fa falta realment un cor humil i senzill, i sobretot acollidor des de la fe per a reconèixer-lo, igual que reconèixer-lo també en el pròxim. Perquè el dia del Corpus és el dia en el que l'Església a nivell nacional celebra el dia de la caritat. És a dir, que en totes les comunitats parroquials, en les celebracions, les col·lectes que fem van destinades a Càritas diocesana, als projectes generals que des d'allí s'ofereixen, i sobretot aquesta Càritas que ajuda als pobles menuts, on són poquets i a vegades les necessitats són molt grans, o simplement ajudar en alguns moments difícils que estan passant. Per exemple, a Ucrània han estat enviant Càritas recursos i ajuda humanitària, i per supost en lloc de missions i lloc on hi ha projectes de caritat. Per tant, la col·lecta del dia de Càritas és el dia del Corpus, és per a Càritas, no per a les parròquies en concret, sinó per a posar-hi en aquesta bolsa comú per a poder ajudar a tots. Nosaltres, de fet, la venda de ciris aquest dia està destinat, els donatius que es donen, a la Càritas diocesana en aquest Dia Nacional de la Caritat. Crec que el més important d'aquest missatge és fer-vos partícips d'aquesta festa i sobretot que intentem participar i que deixem un poc les nostres coses per ajuntar-nos i acompanyar a Jesucrist, que és als nostres carrers, deixar-nos beneir i omplir sobre ell, i com no, acompanyar a tants xiquets i xiquetes que estan ahir. I també pues, ja ens donaran la sorpresa del nou Sant Jordiet, que s'estrena aquest dia i que és una de les il·lusions que té la gent per conèixer-lo, i aquell que representarà les festes des d'Alcoyans per a les festes de Sant Jordi.